Hola, soc l'Aina Cortés, estudiant de segon de batxillerat al Col·legi Badruna Serrat Cor de Tarragona i he elaborat el treball de recerca anomenat de Víctima de Versace. Es tracta d'una anàlisi iconogràfica sobre la simbologia del mite de Medusa al llarg de la història. El meu objectiu principal ha sigut explicar i contextualitzar la representació i la simbologia del mite durant la història. Per fer-ho, s'ha elaborat l'estudi del mite, de les diferents perspectives, l'estudi de la dona a la mitologia, les representacions de les gorgones i fins i tot s'han analitzat 8 obres pictòriques de diferents èpoques, com ara Rubens, Caravaggio i fins i tot una feta per una intel·ligència artificial. Tot això usant com a instrument comparatiu un guió d'anàlisis. La conclusió extreta més important ha estat que l'època ha marcat una gran diferència en l'art i les representacions. Tot això degut al canvi de mentalitat i sobretot segurament a l'aparició del feminisme, ja que s'ha apropiat del símbol de la medusa. Finalment, els aprenentatges que he adquirit han estat com elaborar un treball de recerca i sobretot coneixements pictòrics, històrics i fins i tot socials, ja que s'ha estudiat la transformació del símbol de la medusa, com ha passat de ser una víctima a ser Versace.